abans, comencem. Doncs bé, doncs avui estem molt contentes aquí a la biblioteca de tornar-nos a retrobar amb l'assumpte. De fet, és la tercera vegada que ve aquí. Va venir una vegada a parlar de la maternitat d'Elna, una altra vegada del silenci dels telers, però avui s'estrena amb una novel·la, i és la seva primera novel·la, i és una novel·la negra. Per tant, ens hem encaixat perfecte amb el Festival de Novel·la Negra, que començarà oficialment el divendres vinent, però que tota aquesta setmana ja veieu amb tot aquest programàtic que us hem posat a la cadira, doncs que ja tenim tot un munt d'activitats que hem batejat com la prèvia del festival. Bé, ja sabeu que l'assumpte és historiadora, que s'ha dedicat doncs, a buscar doncs, molta informació sobre tot el que va passar a Elna i tot això que ja sabeu. No? La presentació anirà a càrrec de la Núria, ja sabeu que és la nostra comissària del Festival de Novel·la Negra i a més és la conductora del grup de Novel·la Negra, que tenim cada, el segon dilluns de cada mes aquí a la biblioteca i com uns de vosaltres doncs, ja ens aneu seguint. I no sé què més us volia dir, doncs em sembla que ja està i que ja podem començar i veure aquesta novel·la que promet, no? M'has dit? Doncs va, comencem. Jo us faig una mini presentació de l'assumpte perquè em sembla que tots la coneixeu. El que us vaig a llegir ara ho he tret del... no sé si de la teva xarxa, no me'n recordo, o si del teu blog. Però del meu blog on tu et definies com historiadora de professió, per devoció, per vocació, amb passió, amb vehemència, amb intensitat. Això comporta que sigui una historiadora poc convencional i també perquè m'agraden les històries de persones anònimes, històries menudes, d'herois que no surten en els manuals d'història, històries que mai faran història o potser sí. La definició que vas trobar que tu deies, teva, que tu feies a tu mateixa. Ara ho saps una mica allà. El seu primer llibre, La maternitat d'Elna, ha aconseguit un èxit rotund de crítica i públic, ha estat traduït, si no m'equivoco, assumpte al castellà, al francès i al xinès. S'ha adaptat al teatre, a la televisió i al cinema i ha esdevingut un fenomen social. Hi ha desenes de nenes que porten el nom d'Elna en honor de la motiva història de la maternitat. El setè camió, el segon llibre, també traduït al francès, també ha estat un altre èxit de vendes, igual que Contrabandistes de la llibertat, El silenci dels telers, Se dona a les colònies tèxtils catalanes, 115 dies a l'Ebre, El sacrifici de la lleva del biberó, Pa, crosta i molla, La guerra civil vista per les dones des de les Garrigues i La lletra ferides, La història de les nostres bibliotecàries. I com ens deia l'Eva, és la teva primera novel·la i precisament de gènere negre. I sabem, bueno, no sé per tu, que ja estàs escrivint la segona part d'aquesta via mort. Hola, ara. Sí, perquè trobava molt a faltar els personatges. Que, quan vaig acabar, sembla una cosa ridícula. Jo havia sentit a dir d'algun autor i sempre pensava que estaven una miqueta friquis. Això de que els personatges formin part de la teva persona, però sí que és veritat. Quan vaig acabar la novel·la, també quan jo arribava a casa sempre tenia els personatges al meu voltant. I quan la vaig acabar, doncs havien marxat. Havien marxat i em sentia doncs, una mica orfe i també evidentment perquè des de l'editorial em van dir el llibre de Via Mort ha funcionat molt bé, per tant seria absurd doncs, no continuar una segona part, no? Jo em vaig resistir perquè per mi Via Mort havia estat una mena com de divertiment. No tenia previst fer un llibre de ficció i menys de novel·la negra. I per tant doncs, fer una segona part doncs, em va semblar doncs, que potser no calia, perquè ja estava feta la primera, ja m'havia divertit, entre cometes. I aleshores, per una segona part, doncs, no estava massa en els meus projectes, però sí que és cert que, sense voler, els personatges et van seguint, no? Per exemple, jo estava uns dies d'aquests a Normandia i vaig veure un vaixell de pesca que es deia Nemesi. Vaig anar a una cafeteria i la cambrera es deia Ivet, no?
Vull dir que et van sortint coses que dius, ai coi, no? I llavors doncs penses que potser sí que m'estan esperant encara. Quan els grups de lectura d'aquí a la biblioteca els hi vaig comentar que fèiem aquesta presentació, el primer que em van preguntar, no sé si qui ho va fer córrer per aquí, crec que sí, va ser, com les teves altres novel·les, si és una història de dones. I el cert és que tenim altres dones al centre de l'acció, la Carol, la Irina, la Nèmesi, quatre si comptem a la Brigit. És una història de dones, Sunda. I la segona. I la segona també. Sí. No es va fer amb aquesta intenció, tot i que sí que tenia clar que la protagonista havia de ser una dona, la Carol. I aquí va ser una cosa doncs, que al principi em va costar de situar-me, perquè jo no havia fet mai ficció, sempre havia necessitat l'història dels altres per poder fer l'assaig, a mi m'explicaven les seves històries, en aquest cas doncs, la maternitat d'Elna o la Talla de l'Ebre, i llavors jo només situava el context històric correcte i a partir d'aquí posava la gravadora i cadascú explicava la seva vida. Era molt fàcil això, en canvi això altre no, això altre doncs, havia d'inventar. No? Però sí que tenia molt clar que jo volia ser la narradora, perquè sé per experiència que moltes vegades van dir que sé explicar històries, que sóc una bona narradora d'històries, i vaig pensar, doncs portem això doncs, a l'escriptura, sóc jo que escric la història, l'explico per la gent que ho vulgui llegir. Quan vaig parlar amb el Joan Carles Girbés de l'editorial em va dir, aviam com ho vols fer això? I vaig dir, doncs això, jo sóc la narradora, diu, per tant expliques una història que tu ja la coneixes, vaig dir sí. Que ja l'has viscut? Sí. I per tant, doncs m'expliques? Sí. Però ho sabràs tot d'aquesta història? Jo vaig dir, ho intentaré. I llavors em va dir, hauries d'avisar el lector d'entrada que faràs aquesta, entre cometes, trampa. I així ho vaig fer. Perquè m'entengueu, deixeu-me que ho llegeixi, perquè ell em va dir, has de ser legal amb el lector, no? I els has d'explicar. I diu així, molts dels fets ocorreguts els he viscut i partit en pròpia pell. D'altres els he vist passar, només n'he estat testimoni. I he pres nota mentalment de tot el que passava al meu entorn. Però sovint he entrat al bell mig de la història perquè les persones que m'envoltaven em feien partícip de les seves vivències. I finalment, hi ha episodis que, com han de les morts, han estat invisibles als meus ulls. Malgrat tot, no hi he volgut renunciar-hi i m'he atrevit a col·locar a cegues les peces que em faltaven del trencaclosques per fer visible el quadre final. Amb això que vull dir, per exemple, jo explico el que m'ha passat a mi, com a protagonista, no? Explico el que veig, que està passant. Explico el que m'expliquen els que estan amb mi, el que els hi ha passat. Però hi ha moments que hi ha escenes del llibre que no els he vist. Per exemple, una cosa molt òbvia, si hi ha una escena d'amor, en el llibre només hi ha dos, jo no hi soc. Per tant, m'he d'imaginar com és aquella situació. I llavors, clar, diguem-ne que la part de la narrativa perd, perquè clar, tu ho fas de narradora però allà no hi ets, per tant necessites un doble narrador. I això era un tema tècnic que a mi això em faltava ofici per poder-ho fer. Però li vaig dir al Joan Carles, jo tiro pel dret. Si ho avises em diu, aviam què diu l'actor. I vaig començar així i quan portava mitja novel·la em va dir, doncs no queda malament. No queda malament que tu, diguem-ne, que hi hagi una part que tu te la inventis que encara que no l'hagis vista, no? I a partir d'aquí he superat aquest tràngol que va ser el més tècnic, doncs vaig continuar. I evidentment els personatges van ser molt tipificats de novel·la negra, però que jo pensava que les dones sí que tenien un paper important i la dona havia de ser, la Carol havia de ser una dona, no? Que es reflectia molt en mi. Amb el que ara deies, la part que tu no veus i t'inventes, entra bé com a lectora, entra bé perquè no enganyes. Tu ho dius clarament, no, jo aquí no hi era en aquell moment, crec que va passar. Aleshores, jo crec que funciona per això, perquè ets honesta de cara al lector.
David diu que no hi era, jo crec que va ser així, i si no va ser així, doncs va ser d'una altra manera, no passa res. Saps? Aquesta honestitat teva com a narradora, crec que és el que enganxa i fa que funcionin també aquestes parts que tu no pots veure. Clar. Sí, perquè jo pensava, jo puc explicar el que veig, el que m'ha passat, el que he vist, el que m'han explicat, però esclar, hi haurà moments de la novel·la que jo no hi soc, ni m'ho han explicat, i ho he d'explicar-ho, perquè és que si no la història queda incompleta, no? I aquesta mena de llicència que em vaig prendre, des de la meva editorial em van dir, amb els professionals que fan la revisió final, no? Em van dir, no queda gens malament, tira, tira. No, jo com a lectora dic, no, queda molt bé. Què et porta a fer una obra de ficció? Perquè deies abans que no és el teu, que t'ha costat. Mireu, us explicaré una qüestió personal. Com bé sabeu, La batalla de l'Ebre, Maternitat d'Anna, Paco Rastimolla, són llibres que em nodreixo de personatges reals, no? de testimonis reals, i tots són mòria, no queda ningú. Perquè fins i tot els biberons de la batalla de l'Ebre en queden un o dos. No? I llavors jo que sempre havia treballat a l'assaig amb novel·la històrica basada en la memòria oral, em vaig adonar compte que em quedava poca feina perquè no tenia ja, diguem-ne, personal que m'anés nodrint de les seves històries en un context històric. Vaig voler fer una història sobre la, com se diu, sobre la comissaria de policia de Via Laietana. Però allò era tocar punts sensibles, d'acord? I després del procés hem tingut alguns problemes, perquè a la que poses el focus en coses d'aquestes, doncs no saps per què et venen revisions tributàries, no? Per exemple. Després, a més, tenia el problema de que, com que les urnes havien estat a Elna, doncs em van avisar de l'editorial que havia donat el meu expedient des de dalt perquè volien revisar què coi passava amb les urnes a Elna, com si jo fos doncs el mandamàs de totes les urnes que es guardaven a Elna. Però explico això, no? I amb unes quantes revisions van trobar unes factures amb associacions de l'ANC, per exemple, que els havia portat a Elna, factures que volien saber, suposo que buscaven blanquejament de diners i tal. Bueno, per no allargar-me més, un merder. Vaig voler fer un altre segon llibre, el vaig abandonar, aquest de la comissaria, perquè per què? Per què m'hi vull meter en este jardín? Si al final tindré problemes, fora. Llavors em vaig emparrar a fer un llibre sobre el Baltasar Garzón, perquè, no sé si ho sabeu, però el senyor Garzón va posar a la presó 72 persones a la Garzonada de l'any 1992. I això ho sap poca gent. Era aquella època que tots érem feliços perquè érem uns amics para sempre, però això no se sap pràcticament mai, no? I vaig parlar fins i tot amb el pare de l'Encana Bonmatí, que havia sigut un dels empresonats. I jo ho tenia bastant avançat, però un amic meu policia em va dir: no és una bona idea. No és una bona idea, diu, perquè són temes que no són bons tocar-los. I ara què fem? Només ha quedat fer còmics, avui ja clar, és que no podia fer res més. I aleshores, aprofitant doncs la pandèmia, que llegeixo molt, i la novel·la negra és un gènere que m'agrada molt perquè és el que més doncs, neteja, no? Que no et fa abstrau totalment de la teva feina, la meva filla em va dir: per què no fas novel·la negra? Va ser aleshores que va dir: home, novel·la negra, sí, he llegit molt, els meus tot temps són sempre els nòrdics, no? Mangel o Nesbo, i tots aquests altres que tenen noms de calaixires d'Ikea, que no sé com se diuen, no? Doncs aquests. I llavors vaig dir: per què no? Entràvem amb la dinàmica que ningú s'esperava, ens vam espantar tots, la veritat. I al veure que tenia dies per davant, vaig començar doncs, a escriure. Però sí que tenia molt clar, i això sí que es nota bastant, que vaig seguir la mateixa metodologia com si fos assaig. Per què? Perquè si havia d'escriure novel·la negra, necessitava dos professionals al meu costat. Un havia de ser un policia i l'altre havia de ser un forense. Perquè havia de saber què fa el policia davant de situacions delictives i què havia de matar. I si havia de matar necessitava un forense, perquè clar, és que com ho fem per matar, no? Jo
I va ser aleshores doncs, que tenia molt clar d'entrada que no m'aniria amb els nòrdics ni a Estocolm ni a Oslo, allò és molt negre, molt. Que tenia molt clar que hi havia dos àmbits geogràfics d'aquí a Catalunya que creia que podia funcionar, perquè els conec bé i perquè sé que a la seva manera és el nòrdic d'aquí, és el noir que diem. Un era la Jonquera. La Jonquera és inabastable, conec bé la Jonquera. La Jonquera, com deia un dels seus alcaldes, és una ciutat sin ley. A la Jonquera hi ha el bordell més gran d'Europa. I allà hi ha un tràfic de tot, des d'armes, fins a drogues, fins a prostitució, hi ha de tot. Conec bé. I a mi em semblava que la Jonquera em venia massa gros. Però al canvi hi ha un altre lloc que també conec bé, que és Portbou. Portbou també és frontera, però també hi ha prostitutes, també hi ha tràfic de drogues i d'altres coses. Però Portbou és més petit i té aquest punt de que hi ha un parell d'elements que a mi m'agraden molt. Un és l'estació. L'estació de Portbou és fantàstica, és molt bonica, és molt afrancesada. I després també doncs, hi havia el Walter Benjamin, el gran filòsof, que vaig pensar que si no me n'en sortia del tot, sempre podia tirar de veure el Walter Benjamin, que seria com un comodí, no? Que el faria sortir quan veies que se m'acabés la imaginació. A partir d'aquí vaig decidir doncs, que seria Portbou, diguem-ne el marc geogràfic. Portbou és un poble, com tots els de frontera, amb molts silencis, i em feia falta trobar algú de Portbou que conegués, que m'obrís portes. Va ser aleshores doncs, que vaig parlar amb una amiga meva, que el seu germà feia de metge de Portbou, sala de metge de Portbou, em va dir que no hi era perquè coneixia una senyora que a més era fan meva de la maternitat i que m'ajudaria molt. Sí, la vaig trucar i realment va ser així i vaig dir, necessito saber qui mana aquí a Portbou, perquè aquí hi ha la policia, la Guàrdia Civil, els Mossos, qui és el que es belluga quan hi ha incidències policials? I em va dir, no ho sé, diu, però jo conec molt bé l'inspector de policia de Portbou. Dic, molt bé, doncs ja em serveix per començar. I vaig dir, hauria de venir cap aquí. I l'inspector aquest em va fer un paper de seguida, que sí, que podia anar cap allà. Vaig anar a Portbou i era plena pandèmia, per tant necessitava un paper especial per arribar fins a frontera. Ens vam trobar a la cafeteria un senyor alt, molt prim, em va semblar molt jove. Portava mascareta, per tant no li veia massa bé la cara. I sí que la primera trobada va ser una miqueta així com, no sé, no va anar massa bé. Perquè vaig seure, jo conec Portbou, Portbou t'asseus en un banc d'allà a l'estació i quan portes uns 10 minuts més o menys, que vas mirant, sempre hi ha algú que se t'apropi et dona una paperina, d'acord? I et diu, la primera, gratis. I dius, no cal, no? Però això passa, a mi m'ha passat. No veu aquesta cara, això passa en aquesta... Bueno, no sé, potser em veu en cara de lloc i no ho sé, però... però m'ha passat això, no? I la droga es veu que passa, que circula, no? Veus el camell, el veus, està allà en una cantonada i vas veient que al voltant del camell sempre hi ha 3 o 4 que esperen i quan en tenen 5 o 6 se'n van tots cap a un carrer més apartat. Això es veu. Vaja, no ho sé, jo estic acostumada a veure això. I aleshores vaig pensar, però hi ha droga, clar que n'hi ha. I en el policia aquell li vaig explicar com hi fa una novel·la i tal, i de traficants de droga, i ell anava escoltant i diu, què vols de mi? I dic, home, jo vull fer una novel·la i vull que el que jo expliqui sigui real. Que no em diguin, ui, aquesta noia no té ni idea de com funciona la policia, per exemple, o el que sigui, no? I em va dir, molt bé. I primer necessito saber quina diferència hi ha entre vostès, entre la Guàrdia Civil i entre els Mossos. Per situar-me. I em va dir, la Guàrdia Civil s'encarrega de les mercaderies, trens, cotxes i barques. Vale. Vostès, de persones. Vale. I els Mossos? Diu, de res. Diga, mira que bé. I em va dir, diu, no per res, eh? Diu, perquè estan en frontera i en frontera no tenen competències. Ens ajuden a tots, però no tenen cap competència donada. Molt bé. Diu, ja va estar bé vostè, perquè jo vaig per les persones. I em va dir, molt bé. I llavors vaig fer la pregunta malament, perquè li vaig dir, aquí per bou, la droga per on t'entra? I se'm va quedar mirant i em va dir, vostè sap que jo soc policia? Dic, sí. I vostè creu que em pot fer aquesta pregunta?
aviam. I em va dir, si ha de continuar per aquesta manera de fer les preguntes, ja pot agafar el bolso i marxar. Jo vaig dir, home, dic, aquí pot veure, hi ha droga. I vaig veure que el tio cada cop anava més, més enretirat, i llavors em va dir, si jo acceptés la seva pregunta, voldria dir que jo no faig bé la meva feina. Ho entén? Ja. Vaig pensar, dic, ara què hem de fer? I llavors em va dir el mateix, miri, si vol continuar amb aquestes preguntes, faci-les en condicional i així podrem parlar. Clar, bueno, si només és això. I li vaig dir, si la droga entrés per com vau, per on t'entraria? Clar, és que era tan absurd. Però és que em va semblar tan surrealista i ell va somriure, va veure pocs ulls que se li feien així, també és un petit xinet, i em va dir, ara anem bé. Quina droga voldria vostè? Que a partir d'aquí va ser una conversa tan surrealista que vaig pensar, m'ho passaré bé tu, perquè si ja per començar allò ja era, no sé, ja formava part de la història, m'enteneu, perquè clar, què hi ha? Vaig dir, què podria trobar aquí jo? I em va dir haixís, maria, coca, speed, vaig dir, doncs miri, què vas a fer? Coca, clar. I a partir d'aquí va començar una conversa i he de dir que ella em va ensenyar molt. Molt, perquè em va explicar com funcionaven els traficants de droga, com funcionava la jerarquia, com funcionaven els vaixells nodrizes, com funcionaven les cuines, com funcionaven els macarres, els liquidadors, els... vaja, tot, no? Sempre amb un paper teòric, clar. I a partir d'aquí vaig dir, ja en tinc prou, ja està. Escolta, després del que acabes d'explicar, recordo el teu inspector de policia, et vas inspirar amb ell. Desesperadament, perquè ara recordo el que he llegit i el que tu estàs explicant i sí. Estic veient en el llibre. Sí, sí, és ell, és ell. És ell. Vale. Ara, parlem de la Carol, que de fet és la protagonista, tot i que sí que és ella la protagonista perquè és qui ens explica la història, però és una història en certs moments bastant coral, que tots tenen bastanta importància. Sí, aquí he trobat que si algú fa crítiques en el llibre, sempre diu que al començament es perden, perquè hi ha massa gent. O sigui, és, com dius tu, és coral, no? I s'ha de muntar, perquè clar, surten 7 o 8 de cop. Però no és tan complicat. O són poc lectors de novel·la negra o no és tan complicat seguir el fil. Però sí que és veritat que al principi es fot molta gent. Sí, és veritat, fas la presentació. Fas la presentació de tots els personatges i a partir d'aquí, doncs, diguem-ne que la Carol no és la protagonista, però sí és la que porta la regna sempre del relat. La Carol, ella arriba a Portbou per estudiar la figura de Walter Benjamin, com se us en diu, però també és cert que arriba fugint d'una relació amorosa que ha fet Aigües, ella viu a Perpinyà, deixa allà la parella. Què va fer realment la Carol a Portbou? És una fugida endavant? És realment que vol estudiar? Sí, aquí doncs, jo necessitava que la Carol doncs, arribés a Portbou sense saber massa bé què anava a fer, perquè això formava part del que jo havia pensat com a trama. No? I evidentment una història de desamor podia ajudar doncs, a fer-la marxar de la seva zona de confort i que no volgués explicar què coi li passava als seus companys perquè tampoc ho entenia massa bé ella, no? És la típica que diu, carinyo, hem de parlar. Doncs, diu, necessito un temps. Sí, deixa distància, marxa. Clar, ella no sabia massa bé què coi estava passant i per tant doncs, es va inventar una recerca del Walter Benjamin per no haver de donar explicacions a tot el seu món laboral, no? Perquè tampoc sabia massa bé què coi estava passant. I llavors em va semblar doncs, que Walter Benjamin havia de ser una historiadora que conegués bé la figura de Walter Benjamin i que tot lligava. Ella marxava, marxava sense ganes, anava a dir que anava a fer una recerca sobre el Walter Benjamin, per tant estava en el lloc correcte per mantenir la seva, diguem-ne, el que havia explicat que feia, no? I llavors, clar, quan arriba a Portbou es troba doncs, que ella ve molt del món acadèmic, per tant és està per sobre del bé i del mal, no? O sigui, és una dona doncs, que té les seves rutines, el seu món, les seves classes al Liceu Francès, tot està molt ben ordenat. I quan entren a l'estació ja veu que allà passen coses, és que només és veritat, eh? Deseus-en allà
Jo me'n recordo un dia que va venir el meu home a Portbou i va fer el mateix, es va sentar i va dir: realment vas mirant i aquí vas a un personal que... És cert. És veritat. I ja ens l'escriu, les converses sí. Superrealistes de la sí. Guàrdia Civil, aquell soroll de la màquina escurabutxaques, sí. Que aquella noia que entra amb les metges californianes, que després sabrem qui és, però que de moment és una noia que s'assenta, sí. I ella ho va observant tot i ens ho va explicant. Sí. I esclar, vas veient com ella doncs, va veient allò, però des de la distància, però és que al final, esclar, queda imbuïda perquè en el fons és una porta fosca, eh? I la porta fosca jo penso que sempre trau. I a vegades dius, va, mira una mica, no? A veure què passa. I això ens passa a tots, crec. Hi ha una porta fosca que dius, aviam, perquè no és el teu món. Però esclar, si no vigiles, aquell món t'atrapa. I quan vols donar-te'n compte ja has fet tard per sortir d'aquest túnel fosc, no? Per exemple, vam fer una ruta literària a Portbou. Jo vaig dir que fer una ruta literària doncs, a unes cites cegues, a les 11 del matí en l'andana de l'estació de Portbou, aviam qui venia. I van venir 43 persones, que algunes les coneixia i altres no les coneixia de res. Van aparèixer allà, vaig dir, bueno, doncs fem la via morta, anirem... Bé, anàvem explicant les coses in situ, no? I hi ha un moment donat, qui més que menys havia llegit el llibre ja, per tant sabia de què anava tot. Hi ha un moment donat que arriba una dona de Portbou, que és la Simona, d'acord? La Simona existeix, la Simona no hi ha habitacions, la Simona s'encarrega de tot de Portbou, la Simona controla tot de Portbou, el bo i el dolent, d'acord? I arriben allà on estàvem nosaltres i em diu: ei, diu que sé que fas aquesta presentació i tal, i que ara anem a fer una ruta per la via morta, vols venir? I em diu: no, diu, perquè he d'anar passatger per la frontera. I tothom se'n queda mirant. I dic: com? Diu: sí, aquells pobres que van sense papers els he de passar, diu, perquè és que si no els... I vaig dir: calla, calla. Diu: bueno, vine al vespre. Vale, d'acord, adeu. I tothom va dir: qui és? La Simona? Dic: és la Simona. Perquè va dir: tinc unes habitacions que les he de netejar perquè vindran uns altres que tampoc tenen papers. Calla. Bé, i va marxar. Però que la gent es va quedar amb la pel·lícula. I al vespre ve a la presentació. I dues vam acabar i diu: què? Què has passat amb aquella gent? Diu: no, jo no he pogut. Diu: però al final els ha passat el de Càritas. I vaig pensar, cada cop la dius més grossa. I li vam preguntar: i els de Càritas passen a la gent sense papers? Diu: sí, perquè és que van morts de gana, pobrets. I fem una bossa amb menjar, que no porti tocino, i vaig dir: adéu senyor. I va fer una xerrada, ella sola, de 5 minuts, que tothom em va dir: ostres, és per escriure-ho això. Dic: doncs, és la Simona. És que la Simona surt molt poquet, perquè no són sí. Els personatges més rellevants, no. Però que hi ha l'atenció des del sí. Minut zero en allà, en el... cementiri, quan sí. Hi ofereix sí. l'habitació a la Carol, que és sí. Amb un cementiri. Sí, clar, sí. Per el que estàs explicant. Però sembla que també s'encarrega dels morts. Clar, la veig capaç d'això i de molt més. Però esclar, quan la gent la veu, la van veure, és petita, menuda, amb uns ulls molt vius, i esclar, va explicar això amb una alegria que tothom es va quedar paradíssim. I van dir: és la Simona, realment. Sí. És el que estàs explicant. I hi ha dos personatges que a mi personalment han cridat molt l'atenció, que són la Irina, la prostituta que coneix a la perfecció Dante i la seva obra, i la Nèmesi, l'Orthodoxa. D'on surten aquests personatges? La Irina, em vaig conèixer diverses de prostitutes. De fet, una la vaig conèixer a la Jonquera. Una vegada estàvem allà en una cafeteria i jo esperava uns alumnes meus i era una noia molt guapa. Evidentment es veia que era una prostituta, però era molt guapa. Molt fina, saps? Allò, molt maca. I em va demanar si tenia el carregador de mòbil, perquè a mi se li havia acabat i li feia falta, i jo li vaig deixar el meu. I mentre estava allà molt a prop, doncs jo vaig aprofitar per preguntar-li: què, com anava la nit? I ella se'm va quedar mirant així i em va dir: bé. I llavors no vaig poder evitar la pregunta, li vaig dir: per què et dediques a la prostitució? I se'm va quedar mirant molt seriós i em va dir: diner fàcil.
T'està bé això? Em va dir, bastant així, bastant picada. Jo vaig dir, home, sí, dic, però dic, és complicat, no, això? I em va dir, no, no li veig la complicació en lloc, em va dir ella. Dic, molt bé. I dic, però no te'n cansaràs mai d'això? Diu, jo visc el dia. Molt bé. I amb aquestes que va entrar el tio, que sí que les va pregar totes, que a més a més el conec perquè és que es va donar la lluny, i li vaig dir, mira, dic, ara acaba d'entrar el teu macarra. I em va dir, sí. I també és fotut, tenir un macarra, com aquest. I em va dir, per què? Diu, com va dir, perquè et deu atonyinar més d'una vegada. Diu, però també em protegeix. Dic, ah, també. I llavors em va dir, tu també tens un macarra. Dic, jo? Diu, el teu jefe de la feina? Dic, ah, no, jo sóc autònoma, o sigui que jo de macarra cap. I em va dir, doncs, si treballes és perquè deus tenir una hipoteca. Dic, ah, això sí. Dic, doncs el teu macarra és el director del banc. Dic, mira, amb això et dona la raó. I llavors, amb això vam fer una miqueta més d'un fil, no? I em va dir que era ucraïnesa. I llavors vam estar parlant, perquè em va dir, què et dediques tu? Dic, jo soc historiadora. I ella va començar a parlar de coses de la Unió Soviètica. I li vaig dir, com és que saps altres coses? I em va dir, perquè el meu avi treballava en una universitat d'aquí. Ahí està. Sí, però l'Eina ha creat el sorpresament perquè és prostituta, però sí que la presentes com una noia molt fina, molt punta. Ella fa la prostitució per una altra història, però com moltes d'elles que venen dels països de l'est. Hi ha dues classes de prostitutes, eh? Hi ha les prostitutes, això m'ho va explicar el policia. Ella deia doncs, que quan jo li vaig parlar de que hi havia una prostituta que tenia aquesta cultura, em va dir, és perfecte, o sigui, és perfectament creïble, són així. Em va dir, mira, diu, les prostitutes aquí les dividim en dues classes. Una són les eslaves, les que venen de l'est, no? De l'antiga Unió Soviètica, tenen una cultura diferent, són molt cerebrals, són molt guapes totes, i llavors són, aquestes els diem les Natasha's, és l'argot de la policia. Diu, i les altres que venen de Sud-amèrica, diu, aquestes els diem les Panxites, que em va semblar bastant degradant. No? I em va dir, diu, les sud-americanes tenen el problema de que no saben a què venen, moltes es pensen que venen a cuidar gent o a treballar i es troben enganxades en xarxes de prostitució i pràcticament no poden sortir mai. Les eslaves són molt intel·ligents i quan has de fer un judici, si les fas servir com a testimoni, saben argumentar molt bé davant d'un jutge. Les americanes no. I em va dir, si tu necessites una prostituta en el teu llibre, que sigui eslava. I com ja coneixia en aquesta noia, que no sé com s'ha dit, doncs vaig pensar que podia anar bé. L'Irina és un personatge que a mi m'ha cridat poderosament l'atenció. Des del primer moment que la Carol la veu anar a l'estació que està esperant, fins al final. I després l'anàlisi. Aquesta sí que és inventada del tot. I la professió d'urbexa, perquè jo vaig tenir que buscar el que era, t'ho reconec. Després quan vaig saber el que era... Et van sortir coses, no? Després vas pensar, ostres, sí, però no sabia que es deia així aquesta gent. Els urbexes és la gent que es dedica a fotografiar llocs abandonats. Sí que sabia que hi havia gent que s'hi dedicava, però no sabia que es deien. Jo els havia vist alguna vegada, és una costum bastant anglosaxona. I per exemple, jo conec un parell que volta molt per Alemanya, sobretot. A Alemanya hi ha moltes antigues presons, molts antics hospitals. I vaig conèixer un que estava fotografiant una mena com de sanatòria que hi ha allà a Collserola, més o menys, Sí. I per tant conec gent que fa això. No? I em va semblar que per la trama necessitava algú que es pogués colar en un edifici abandonat per poder fer el que fa. No? I esclar, havia de ser això. I l'edifici abandonat, perquè l'hotel existeix, a Cervera, estan allà. I tant, existeix. I el veus de seguida. Però no està abandonat. No. I ara no, era menys. Quan jo el vaig conèixer, l'hotel, sí que estava abandonat. El vaig conèixer fa potser uns 10 anys, aquest hotel. Jo el veia sovint, perquè està dins la meva línia de treball, en la frontera entre Portbou i Cervera. És un hotel que et queda molt atenció, no sé si ho veus per internet, tothom l'ha buscat, no? Té forma de vaixell, és una cosa impressionant. De transatlàntic, més que de vaixell. Eh? Més que vaixell, sembla un transatlàntic. Sí, sembla un transatlàntic, sí, és molt, molt bonic. És aquell estil paquebot francès dels anys 30, dels 20-30. Llavors jo em passava per davant moltes vegades, però veia molt abandonat,
els vidres trencats, molt funcionós, i no li feia cap mena d'activitat. Sí que em quedava molt atenció perquè estava just en línia de la ruta del Walter Benjamin, no? I vaig pensar, sempre pensava en allà, no sé, però mai m'havia aturat. I una amiga meva un dia em va dir, coneixes el Belvedere? Dic, sí. Diu, hi has anat mai? Diu, no, està tancat, està abandonat. I em va dir, no, diu, ja, si vols, diu, allà a l'habitació ja podràs anar-hi. I aquesta també és una miqueta així, convicció, eh? Vull dir, que dorm en qualsevol lloc, vale? Sí, clar, és que a vegades que hi ha gent que... Aquesta dorm molt trobades amb el cotxe, per dir-ho, vale? O sigui, és d'aquestes que no li espanta anar a qualsevol lloc. I li vaig dir que sí, i ara ella diu, la dona que no les veu de les habitacions, dic, estan bé, diu, sí, estan prou bé. Vaig dir, bueno, vaig trucar el timbre, vaig anar-hi un dia, no sortia ningú, i quan ja massa em surt la Brigitte. Que tenen un altre nom. Me la vaig quedar mirant, és tal qual, eh? La gent de poc que la coneix m'han dit, l'has clavat, eh? Me la vaig quedar mirant i li vaig dir, aquí, vostè no hi ha habitacions? I em va dir, sí. I li vaig dir, ah, doncs, som-hi. Vaig entrar, vaig mirar una escala, em va semblar tot com molt decadent, però molt bonic a la vegada, i vaig veure que em fa una tramuntana de nassos aquell dia, perquè quan vau menjar tramuntanes s'emporta la Palma, sempre. I vaig entrar amb ella darrere, em va ensenyar una habitació d'aquelles que quan toques la van una ganxa, saps? I dius, bueno, va, ja m'està bé. Jo el que volia era saber coses d'aquell dia, no? I vaig dir, doncs va, ja em quedo, i llavors vaig dir, que em puc quedar a sopar, vull anar a sopar, i vaig dir, no, si vols et faig jo el sopar, dic, ah, molt bé. Vaig baixar, vaig al menjador, vaig veure que no hi havia ningú més, vaig dir, no hi ha ningú més? I em va dir, no, només vostè i jo. I tant, mira que bé. I llavors em va preguntar, què vols per sopar? Ja te'l faré jo el sopar. Jo volia anar fora, em va dir, no, ja te'l faré jo. Vaig dir, un omelet, vaig menjar un omelet, no el patiré. Em va portar l'omelet i es va asseure allà amb mi, xerrar. Aviam, estava bé, perquè el que volia era anar xerrés. I vaig dir, aquesta terra és molt estrany, no? Perquè és que és molt gran això, i aquest menjador i tot. I em va dir, vés, vine. I em va fer passar per un passadís fosc com una gola de llum. Jo no sabia si trepitjava cartró, perquè notava que trepitjava coses rares, o trepitjava terra. I arribava a un lloc que em va semblar que era més ample, però hi havia molt poca llum. I aleshores em va encendre una mena com d'interruptor industrial, no? I s'encenen unes quantes bombetes, no masses, i es veu una sala, una platea impressionant. I vaig dir, què és això? I llavors em lluny tenia darrere doncs, l'escenari amb una boca molt gran. I em va dir això, diu, si aquest hotel, i em va explicar la història de l'hotel, que aquest hotel als anys 20-30 s'havia fet per poder allotjar persones de molt de nivell, a nivell doncs, alt, adquisitiu, perquè mentre feien els tràmits de duanes que es poguessin quedar dormint allà i tenien un musicòleg, tenien un casino, tenien un teatre, hi havia la Josephine Baker, em va dir, i el Boris Chevalier, i em van explicant coses d'aquestes. Jo em anava mirant, molt bé, i de cop i volta veig que tot fa... I llavors de cop i volta un xiulet, i em diu, el trenc de les 9. No? I llavors em fa anar cap a la finestra, i l'obre, i les vies estan a tocar. Algú ha anat allà? Algú l'ha vist d'aquell lloc? Bueno, és que hem de fer una ruptura, l'has vist, oi? Les vies estan a tocar. I dic, però sota, acaba de passar per aquí sota. I em diu, sí. Diu, però sota no, pel costat, em va dir. Vale. Ens anem a dormir. Bueno, sí, a dormir. Jo ja no les tenia totes, eh? Perquè vaig pensar, això és molt raro. I la meva habitació no tenia bordó, o sigui, res, el lavabo estava en el passadís, només tenia un rentamans, i encara no m'havia assegut en el llit, i em torno a obrir la porta sense trucar ni res, i em diu, mira, aquí t'ensenyen altra cosa, ai, mare Déu. I em fa baixar baix, altre cop, i m'obre una finestra, ho fa patre muntanya, eh? I em diu, sents? Diu, a part del vent no sento res més. I em diu, aquí les, com se diu allò, les catenàries, fan música amb el vent. I vaig pensar, està com una xota. I a més feia molta pudor d'alcohol, feia molta... I vaig dir, mira, no em ve massa de gust. Llavors li vaig preguntar, perquè com anàvem cap allà, cap a l'escenari, que tenien allà unes caixes, i vaig mirar una mica,
I vaig veure que hi havia com uns papers antics, no? I que posava coses dels anys 40 i tal. Els anys 40 aquí, doncs, la Segona Guerra Mundial. I vaig dir, què són aquests papers? I em va dir, això no és teu, no ho toquis. Però això ho va dir molt així, no? I va ser l'Òscar, va dir, doncs, vale, doncs deixem-ho estar. I llavors, quan vaig anar a l'habitació, vaig pensar, no dormiré bé, estic incòmoda, aquesta dona està com una cabra, la feia molt de bé i no estava bé. I vaig pensar que vaig dir, saps què, marxo. I ara dic, quan m'has de pagar, dic, sí, pago, però marxo. I vaig marxar. Què va passar? Em vaig quedar amb la pel·lícula dels papers aquells, d'acord? I al cap de 15 dies, 3 setmanes, em va tocar anar a fer una conferència sobre el Walter Benjamin a Breda. I anar aquí a l'Associació de Dones de Breda, que són molt aliades. I a l'hora del sopar vaig anar amb la Junta de les Dones a sopar. I volíem fer la ruta del Walter Benjamin. Portbou, Walter Benjamin, caravan i cap a casa. I en el sopar els vaig dir, ostres, doncs hi ha un hotel que Déu-n'hi-do. I no sé què, no sé quantos. I llavors hi havia tres de la Junta que van dir, hi podem anar-hi? I no ho sé. I llavors vaig dir, no sé, si arriba en tren, perquè si arriba en tren des de Girona, si arriba en tren, si vols. I em va dir, molt bé. I llavors aquestes tres van dir, nosaltres anem abans. Anem a l'hotel a dormir i us esperem l'endemà. Vaig dir, vale. I no sé com se'm va ocórrer, sempre me n'arrepentiré, que els vaig dir, anar a l'escenari, allà sota, hi ha unes capses. El meu home no vaig dir-ho. I ells em van dir, no pateixis. Bueno, i vaig marxar. El dissabte vaig a buscar el grup, sortim de Breda, amb el grup amb l'autocar, i vaig dir, les tres mosqueteres aquelles, què? I van ser res. I bueno, doncs, Déu n'està bé. I encara no havíem arribat a Figueres, que em truquen i em diuen, us falta molt per arribar. I per què? Diu, hem dormit en un banc de l'estació de Cervera. I què us ha passat? Diu que aquella loca ha sortit allà darrere i portava un bastó i portava no sé què i ens ha fotut fora i per què ho fet? Diu, he anat a buscar els seus papers. I jo dic, bueno, espereu-vos aquí. Diu, però quin problema hi ha ara? Diu, és que la bossa està a l'hotel. Dic, bueno, ara venim. Vam anar tot a l'autocar, estaven, bueno, entre mig espantades i cuento que hi afegien també, perquè posaven salsa també. I jo vaig dir, bueno, i ara què hem de fer? Diu, home, hem d'anar a buscar les bosses, perquè estan a dintre, han sortit corrents. Però és que no vaig anar jo sola, va anar tot a l'autocar amb mi. Tothom volia saber què passava, no? Em va obrir l'escena, el nom correcte, la Brigitte, i li vaig dir, què ha passat? I em va dir que em volia endur. Dic, ah, ja. Dic, és que tenim les bosses aquí. Diu, ja. Dic, ja t'han pagat? Diu, sí. Dic, doncs només volem les bosses. I em va dir, vale, em va donar les bosses. Vaig tornar un altre dia, per disculpar-me, vam parlar més estones, vaig parlar amb ella diverses vegades més. És una dona especial. I us he de dir que en aquest moment està desapareguda. No sabem on està. No sabem on està. No. Jo, els que no heu llegit el llibre, quan el llegiu després de tot el que ha explicat ella, creieu-me que posareu cara a tots els personatges. Sí. Perquè la Brigitte és tal qual. Tal qual. Tal qual. La gent que la coneix, jo sense conèixer-la, per el que estàs explicant, és tot un personatge, és una persona que, per el que tu expliques aquí, jo he deduït que té alguna, a part de que és alcohòlica, pot tenir alguna malaltia mental, alguna cosa que no... Sí. Una dona que estava sola era un indigent, no? I per tant, a partir d'aquí pots posar-hi totes les... Tot el que vulguis, però és tot un personatge, sí. O sigui, que crida l'atenció, i ara amb el que ella explicava, jo és que estava... Igual que quan explica allò del policia, us dic, veia el policia que ella dibuixa aquí, sí. Perquè se'l veu, ara estava veient a la Brigitte, tal qual, aquesta persona que fa pudor al vol, que no hi... Sí. Que és desconfiada, que pot ser perillós en un moment determinat. Això t'estic parlant de fa potser uns 6 o 7 anys, eh? L'hotel finalment el va acabar comprant un senyor, que és descendent de l'antic amo, no? El vaig anar a veure quan vaig veure que hi havia un antic propietari, la Brigitte va continuar estant treballant en l'hotel entre cometes. Evidentment, l'amo em va dir, no ens veig barrer aquesta dona perquè es fot les ampolles de vi de 5 en 5,
va dir. I llavors, quan vaig començar a escriure el llibre, el vaig anar a veure. Li vaig dir, miri, estic fent un llibre i el seu hotel és part important del llibre, no? És més, l'hotel és molt fotogènic, té una estructura molt maca. I el llibre es deia Belvedere. O sigui, el llibre un examen es deia Belvedere. Llavors, quan ja el tenia més acabat el llibre, el vaig anar a veure i li vaig dir, què et sembla? I em va dir, et vull demanar un favor, em va dir, treu el nom de Belvedere del llibre. Del títol. I perquè passen coses molt greus en aquest hotel i potser m'espantes la clientela. I vaig dir, home, potser no, perquè la gent té molt de morbo, i venir a l'hotel aquest. I em va dir, però bueno, ho entenc perfectament, i us vam canviar el títol, Via Morta, per Belvedere, el vam treure, vam treure la fotografia inicial, que ja l'havíem feta, i a l'hotel no es diu Belvedere, sinó que es diu Le Rayon Vert, que és un nom que ja tenia antigament l'hotel, no? Sí, perquè jo quan el vaig buscar per internet, jo no hi estic mai, però el vaig buscar amb el nom de Le Rayon Vert també surt. Sí. Després et diuen que ara és el Belvedere... Sí, però és un nom antic que tenia l'hotel. Llavors el vaig tornar a canviar-ho tot i vaig anar a portar el llibre i em va dir, vale, d'acord, tot i que no podem evitar pensar que és el mateix hotel perquè la forma que té és el que és. I el lloc on està posat. Sí, però vaja, vam fer el que ens va dir i va estar content. Via Morta és una novel·la negra, no n'hi ha cap dubte, de principi a final, però no, el ritme que té no és el ritme d'una novel·la negra, d'aquest... És un ritme més pausat, més, sobretot a l'inici, més descriptiu que no pas les novel·les de gènere, que són més a saco, en dret, i les descripcions sí, però no tant, tu ets més descriptiva. Has buscat aquest ritme o és que va sortir així? Suposo que és el meu estil, eh? Que per mi és perfecte, eh? O sigui, no és el ritme d'una novel·la negra, és cert, però no desentona ni desencaixa gens. Suposo que va agafant velocitat a mesura que vas entrant. No? L'altre dia m'ho deia un crític literari que em va dir el teu llibre és com un tren. Arrenca, a poc a poc, pam, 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 i al final sembla que vagis a descarrilar, com deies tu abans, no? Doncs això. Completament. Perquè, sí. Se te'n va, el tren. Va agafant esbranzit a mesura que avances la lectura. Sí. Sí, sí. Llavors jo suposo que vaig començar, doncs, perquè sí que volia tenir molt clar que els personatges s'havien de conèixer bastant, perquè a vegades jo em trobo que en la novel·la negra convencional hi ha personatges que no acabes de saber a què es dediquen o què són o quin rol tenen, no? Jo volia que tothom tingués molt clar a què es dedicava cada personatge del llibre, Vull dir, el músic de carrer era el músic de carrer, la Simona era la Simona, l'Urbex era l'Urbex, l'amic de la Carol, sí, entranyable, doncs també havia de tenir un perfil molt, molt definit, no? I esclar, això comporta que has de fer descripcions, I el poble, Portbou, per exemple, és curiós perquè Portbou no és bonic. És un poble una miqueta desballestat, Si és com vas, per exemple, Cervèria és maco, doncs, i Llançà també ho és molt, i Coreta també, però veu, és una cosa molt estranya, no? Perquè urbanísticament parlant no té cap mena de gràcia. Que perquè queda l'estació dalt, el poble baix, és... Sí, mica... va arribar abans el tren dels cotxes, i això marca molt, no? També. Però sí que té la seva gràcia, i la gent de Portbou doncs s'ha sentit molt, molt ben tractada, entre cometes, tot i que me'n recordo que, com va sortir el llibre, l'editora em va trucar i em va dir, tenim una queixa important des de Portbou. Dic, per què? Diu, perquè sento una cosa que no els ha agradat, ens ho trobo. Aquí. Al carrer tot semblava normal, si és que es podia considerar que en aquell poble, en Portbou, hi vivia gent normal. I vaig dir, ara què hem de fer? Diu, home, anem per la segona edició, ho traiem. Diu, no, si ja ho he llegit tot el poble, no val la pena. Clar, vaig quedar molt així i me'n recordo que a la presentació de Barcelona va venir una senyora que és la Parcerisses, que és, bueno, una miqueta... és com la Carbonell, per dir alguna cosa. I quan va entrar vaig pensar, ui, ja veuràs ara. I va venir una canya, no deia res, però bueno, comença tu. Abans que era tu pregunta, li vaig dir, vostè que és de Portbou? Què en pensa d'aquest fragment? I vaig llegir.
Ella, molt intel·ligent, em va dir, tens tota la raó, eh? A Portbou hi ha gent que no és normal. I vaig pensar, mira que llista. S'ha quedat al marge, no? I ja està. I sí que és veritat que a Portbou els ha agradat molt el tema del Walter Benjamin, no? Que aprofundíssim en això i que fes referència doncs, molt sovint en el filòsof, que penso que és la part que sí. Més els dona una certa categoria, no? Com a poble. Mm-hmm. Perquè potser és la part més maca que tenen, aquest memorial. Aquest memorial és una passada. És molt maco. És molt potser bonica, sí que no? És la part que ells, perquè és seriós i que conec Portbou, no és un poble que cridi crida molt l'atenció, almenys a mi, l'estació. La macroestació de tren aquella que és impressionant i el memorial. Sí. Però el que és el poble... És molt lleig. Bueno, jo no deia tant, però... Sí, no, bueno, perquè urbanísticament està molt, sí. Molt mal resolt. Mm. Però bueno, esclar, la gent d'allà, i a més quan fa tramuntana, se'n volta la pampa sempre. I esclar, fa fred sempre, fa molt de vent. Moltes escales. Sí, tot ben. Molt bé. I una altra cosa que m'ha cridat molt l'atenció és la música. No, la música no m'ha cridat l'atenció perquè juga un paper fonamental i hi ha una llista de Spotify que la podeu recuperar i és fantàstic llegir la novel·la sentint-la. Però la barreja. Sting, el Fitzgerald, Estopa. No tinc res, m'agrada Estopa, però... No, Estopa té la seva gràcia perquè... Com es posa el llibre, el meu home, el meu marit és molt de jazz, no? I a més toca, és músic d'afició, i aleshores, doncs, quan jo feia el llibre, li vaig dir per què no fem una cosa i de pas col·laborem, no? Els personatges, sempre... Ell un dia em va dir una cosa que em va quedar molt atenció, em va dir, totes les persones tenim una banda sonora, totes. I li vaig dir, doncs mira, seguint la teva reflexió, per què no ho fem? Que cada personatge tingui una banda sonora en funció de la manera que és, o del que li passa, o del que li succeeix. Per exemple, hi ha un moment en què hi ha músic de carrer i hi ha una escena del llibre en el qual doncs, li canta una història d'amor i desamor a la seva xicota, no? I li canta la Javanesa. La Javanesa és una cançó francesa molt bonica, que a mi m'agrada molt. I vaig pensar que és una història d'amor i desamor alhora. Però és una cançó molt trista. Sí. És molt bonica, però és molt trista. És molt trista. El nostre amor va durar el temps que dura una cançó. Imagineu-vos. Canten això i ja pots plegar. Clar, és que és molt maca aquesta cançó. Llavors vaig pensar, posem la Javanesa en aquest moment, no? I un altre moment, per exemple, que el Poli doncs, pensa i mentre pensa es posa Sting, perquè a mi m'agrada molt Sting, no? Doncs posem Sting. I hi ha un moment en què la Urbexer, que és la més joveneta de totes, que té uns 24, 25, 26 anys, va per la platja i es posa uns auriculars i jo vaig pensar, i aquesta què coi escolta? No li pots posar ni Fitzgerald, perquè estic segura que no, ni Duke Ellington tampoc, estic... I quan dius la meva companyia, com ho fem? I vaig començar a fer preguntes a la gent jove, què escolteu? I tothom deia Estopa. Jo pensava, carai, tu, gent de 23, 25, 27, Estopa, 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 Estopa. Fins i tot la nostra filla, que jo no li feia gens, d'Estopa em va dir, Estopa. Vale. Doncs Estopa. I quan arribo a aquest punt, la Ivet doncs, està escoltant Estopa. I li dic al meu marit i vaig dir, busqueu una cançó d'Estopa. I em diu, ah, no. Estopa en aquest llibre no pot ser. I dic, com que no? Diu, perquè no? Portem tot el llibre amb un perfil. Amb un nivell musical. Amb un nivell musical alt, i ara vols posar Estopa? Dic, home, és la que escolta aquesta noia. No, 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 no. Sí, sí, no, no, sí, sí, no, no. I al final, perquè va veure que no podia dir-me que no, em va dir, aquesta cançó, Estopa. Jo, com que no conec Estopa, me la va colar ràpid. I va venir la nostra filla i diu, al final, què? Alguna d'Estopa o no? Dic, sí. I li ensenyo la cançó i em diu, aquesta. Però si això és només Estopa que et podies posar. És cert, és cert. I jo vaig dir, aviam, doncs quina Estopa hem de posar aquí? I diu, home, has de posar Camarón. Doncs Camarón, no? I llavors, clar, diguem-ne que el número va haver de tregar perquè se'm va donar que l'havia caçat, no? Però sí que és cert que jo no volia... O sigui, tot m'hi lligant, no? Perquè hi ha un moment en què el noi que se la vol lligar a aquesta noieta, evidentment a aquest noi no li agrada Estopa, perquè és un altre nivell, no? Però la noia li diu,
escolta, estopa, què t'agrada? I ell diu, molt. Ah, que s'ha de fer la foia. Jo ho he donat, perquè la cara li diu a la Dani, de veritat que t'agrada estopa, puguem dir, no m'ho creu, no? I al final de tot sense mica mena d'espoiler, hi ha un moment que el poli li diu a la cara, t'agrada polis? I ella diu, molt. Molt. Vull dir que el molt aquest va saltant, m'enteneu? És un forma part del fil narratiu. Per tant, estopa no és per posar la contrària al meu marit, no. És que tot va lligant. El que m'ha quedat tant era estopa allà al mig. O sigui, sí. Estava sentint la llista i pensava, uah, i de repent, que no dic, a mi m'agrada estopa. I tinc una filla de 30 anys que també escolta estopa, sí. O sigui, cap problema. Però em va sobtar allà al mig d'aquella llista estopa. I se'n preguntava i doncs va venir bàsicament per això, perquè fent l'enquesta amb la gent d'aquesta franja d'edat, sí, sí. Jo no sabia què posar. Dubtava entre Jarabe de Palo també, saps? Jarabe de Palo, estopa, melendis, el que acostumen a... Sí, sí. Però tothom va guanyar estopa, mira. Jo vaig pensar que podia estar bé. Voleu fer-li alguna pregunta a l'assumpte abans que... No? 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 Quanta gent l'ha llegit aquí? Ja? Ho dic perquè no fem cap spoiler. No, no fem cap, no fem cap. No, però llegiu-lo, és... No sé, jo m'ho he passat molt bé. I ara doncs... Es nota que tu has passat bé escrivint. Sí. Es nota. Perquè el resultat és... És rodó. Sí, me'n recordo com això va ser molt curiós, perquè quan vaig començar a escriure la novel·la negra, el meu editor, Joan Carles Girbeix, que coneixia la maternitat d'Anna, em va dir, és que un salt mortal brutal, eh? Continua, perquè li va agradar com ho feia, i després, quan vaig quasi acabar, em va dir, ara acaba-la, perquè has llançat moltes peces a l'aire i ara t'han encaixat totes. Aquí et vull veure. I és clar, al final va... Tots em van ajudar a acabar-la. Però dic tots, dic tots els personatges, eh? Vale. Perquè, clar, hi ha un... Ara no podem fer cap espòlia, no? Però hi ha un final molt bonic entre el poli i un dels mafiosos, en un restaurant de Figueres, sí. No? Sí, sí. Allà és la peça final. A més, no tu has, com a l'actor, no t'ho esperes. Pots intuir-ho, però no t'ho esperes, aquest final. Doncs... Del restaurant. Saps què passa? Que tots els personatges són reals. Ja. I llavors, l'home aquest... Em sabia que era matar-lo, tu. I vaig pensar, li he de buscar una sortida. I buscant la sortida va sortir la peça final. Vale. Però va venir per aquí, eh? Em sabia que era matar-lo. Jo crec que és un llibre que es nota que tu has passat bé, perquè sí. Quan un escritor s'ho passa bé el llibre és rodó, es nota. I aquest és un llibre rodó. És el que dèiem abans del ritme, que comença més lent però va agafant una estrangida que al final ella diu que s'ha anat a descarrili. No, descarrila. Descarrila totalment, però molt bé. Esperem aquesta segona part amb moltes ganes. Doncs... Per trobar-me amb la Carol i companyia. Sí. Els que queden vius continuen. Moltes gràcies. Només dir-vos que tenim una copeta de vi ja preparada i una tapeta, val? Que és dels Tastets Negres. Gràcies, eh? No podia passar.